Avui, a Ràdio L'Ametlla, parlarem sobre com afecta el canvi climàtic al planeta i com podem aturar-ho. Debatrem amb la Deva, amb la Bea Martínez, professora de Física i Química de l'Institut Eugeni Xammà, i una de les alumnes, que és Charlize Sagana. Bon dia, Bea. Bon dia. Bon dia, Charlize. Bon dia. El canvi climàtic és el major problema mediambiental que hi ha al planeta causat per l'activitat humana. Si el clima sempre ha patit canvis, per què ara és tan important? Vols contestar tu? No, contesta tu primer. Perquè de fet l'escalfament global és una cosa que és provocada per l'ésser humà, perquè l'efecte hivernacle és un efecte natural i necessari per la vida a la Terra. Suposo que ja tots ho sabeu. El que no és normal i natural és que aquest efecte hivernacle, que ho fa la capa de gasos d'efecte hivernacle, que aquesta capa sigui tan grossa. Com que és tan grossa, l'efecte és molt més gran i els ecosistemes no estan avesats a això, i llavors es tornen bojos. I qui ha fet que aquesta capa, aquest plomón que tenim, que ens protegeix, sigui molt més gruixut? Pues els gasos, el CO2, bàsicament, la industrialització i l'home s'ha dedicat a produir molt CO2, diòxid de carboni, i això pues, fa que tinguem aquest abric més gruixut i que s'escalfi més de lo normal la Terra. No sé si he contestat de la vostra pregunta. Ara és més important que vigilem el canvi climàtic i cuidem el planeta, pues perquè ara està pitjor i pues encara estem a punt de canviar les coses. Existeixen mesures optimistes per l'ús de l'energia renovable? Mesures optimistes? Sí, i tant. Sí. El primer, de les energies renovables, bueno, cal que les empreses i els governs es posin les piles per invertir en energies renovables. L'energia solar, l'energia eòlica, l'energia hidràulica, són capaços de donar-nos energia per tot el... Bueno, penso jo i pensen molts científics, per donar-nos l'energia que necessitem en general per les nostres demandes. Però pot ser que hi hagin interessos que diguin no anem a desenvolupar-les encara, perquè encara tenim petroli i nosaltres ens estem enriquint amb el petroli. Això és la meva opinió personal, eh? Sí, hi ha energies renovables. Estem a temps per aturar el canvi climàtic? Sí. Sí, jo crec que sí. El que passa és que, a part del que us he comentat de les energies renovables, hi ha una cosa més important, molt més important, i que tindria molta més afectació, que és que tots comencem a reduir l'energia que gastem. Perquè no és normal, o sigui, fa dos segles l'energia que usava una persona per la seva vida diària no era ni molt menys la que utilitzem ara. Llavors vosaltres mateixos em podeu dir a les vostres mans què hi ha, què podeu fer per reduir l'energia i rebaixar el canvi climàtic. Ningú se li acudeix. Ara jo faig d'entrevistadora. Per exemple, no deixar los aparatos conectados. Ni l'aigua, bueno, la taixeta. Com, i venir a l'institut en cotxe o...? Caminant. O en bicicleta. En bici millor, perquè a sobre esteu en forma, no? Us poseu en forma. Creieu que l'alumnat i el professorat de l'Institut Eugeni Xammà estan conscienciats amb el que suposa el canvi climàtic? No. Jo penso que sí. En general, tot el professorat està conscienciat. L'alumnat no. Ah, l'alumnat no, pensava que... Ah, si parles del professorat, sí. L'alumnat... No. Em sembla que no. Jo soc una prova. Aquí tenim una prova, no. Sí. A l'Institut s'està fent alguna cosa per contribuir a l'escalfament, per reduir l'escalfament global? Sí, estem... Ah, no. O sigui, estem reciclant paper. Mirem de promoure els bons hàbits de reciclatge a través d'un concurs. Ara canviarem els fulls de les fotocòpies de blancs a reciclats. Mirem d'estalviar calefacció quan es pot i llum, però clar,
els alumnes també han de contribuir amb això. Gràcies, Bea i Charlis, per la vostra interessant aportació compartida al micròfon de Ràdio Les Meia. Esperem que en esforç de tots aconseguim preservar el planeta Terra i me despido. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Gràcies!